Hola, amb l'arribada de les festes de Nadal és un bon moment per fer un cop d'ull als darrers 12 mesos i recordar el que hem fet. El més important de tot és que per fi hem tornat a la normalitat i hem recuperat totes les nostres activitats ciutadanes, tornant a gaudir dels nostres espais comuns, de les nostres places, carrers, equipaments i activitats festives i culturals. Però també ha estat un any força intens per generar nous projectes i iniciatives que puguin seguir millorant la nostra ciutat. Continuem millorant els nostres espais amb les obres d'infraestructura del barri de Bellamar i amb la reforma d'un eix estratègic del nostre sistema viari, com és l'Avinguda Constitució. També hem remodelat l'Avinguda dels Banys, donant-li l'esplendor que ha de tenir un espai central i històric per a la nostra platja. Hem aprofundit en la Castelldefels Educadora. Ara disposem d'una xarxa de 3 centres d'interpretació de la ciutat. Pirati al castell, l'espai d'un art a la platja i prehistòria i canvi climàtic a la biblioteca. Hem ampliat el programa de suport a l'èxit educatiu fins a 270 alumnes. Mantenim tots els grups escolars de primària amb una baixada de ràtio a les aules que permet fer una atenció més personalitzada a cada alumne. Però també seguim avançant per preservar els nostres entorns naturals, platja, Olla del Rei i Garraf, i mantenir-los com a espais rics en biodiversitat i compatibles amb un oci saludable i pedagògic. Hem aprofundit la voluntat de millorar la xarxa d'equipaments municipals. Aquest any hem inaugurat el nou centre cívic de Vista Alegre, una gran instal·lació en un barri que necessitava espais d'aquest tipus. I hem millorat la situació del camp municipal de futbol Can Vinader Fernando Pintado, un espai utilitzat per molts esportistes que necessitava d'una bona revisió. També hem implementat nous serveis, com el Mercat de Pagès, que tan bon regust s'està deixant entre els nostres veïns i veïnes. Castelldefels ha demostrat novament el seu compromís amb el dret de tota persona a cercar la felicitat, acollint persones refugiades i empadronant activament per tal que ningú quedi enrere. En igualtat, hem consolidat el Centre Montserrat Roig com una referència nacional en defensa dels drets civils de la comunitat LGTBI i com a punta de llança de la lluita contra la violència masclista. Som una ciutat referent en el món del coneixement. Hem ampliat els serveis del Parc Mediterrani de la Tecnologia amb un nou centre de referència, el Drone Lab, on serem líders en innovació i investigació amb drons. La qualitat de vida dels veïns i veïnes de la nostra ciutat és absolutament innegociable. La defensarem allà on calgui. I per això hem estat lluitant també durant els darrers 12 mesos per tenir un aeroport amic, amb el seu entorn, i per aconseguir un transport públic de qualitat, exigint que les incidències es solucionin el més aviat possible. Castelldefels també ha recuperat la brillantor d'abans de la pandèmia i hem tornat a situar-nos com la capital turística de la nostra comarca. Hem rebut milers de visitants a la nostra platja, al nostre castell, als nostres restaurants i hotels. Castelldefels està de moda i s'ha demostrat de nou aquest any 2022. Hem volgut incidir enguany en la qualitat de vida dels ciutadans i les ciutadanes, oferint noves línies de subvencions per a rehabilitació de vivendes. I hem seguit treballant per oferir als nostres veïns i veïnes una ciutat segura, tranquil·la, on es pugui passejar amb calma pels seus carrers. Una ciutat amb qualitat de vida que generi llocs de treball i que tregui rendiment dels molts atractius que té. Tot això sense incrementar els impostos ni les taxes, sabent de l'esforç que ja ha de fer la nostra ciutadania diàriament. En tot, hem aconseguit que, segons dades de la Diputació de Barcelona, un 90% dels nostres veïns i veïnes se sentin satisfets de viure a Castelldefels. Aquesta és la millor manera de tancar l'any, sabent que els castelldefelencs ens sentim molt orgullosos de la nostra ciutat. Us vull agrair profundament la vostra col·laboració i implicació amb tota aquesta ciutat. La vostra paciència també amb les obres que, com sabeu, són necessàries per anar millorant Castelldefels. Gràcies per la vostra ajuda. Sense vosaltres, el projecte de Castelldefels no seria possible. Bones festes!